Paraschio Party. Ei, bona nit, Núria, bona nit a tothom que ens està veient. Que, nena, que el perímetre, el... o sigui, estàs perimetrada però comarcal, no el plató d'OP, eh? Què fas encara al plató? Sí, jo tinc molta pena d'ahir encara, no, o sigui, no m'he pogut marxar. Se li diu ressaca emocional. Exacte, però de veritat, eh? Molt heavy. Llavors estic com aquí, en els moments d'ahir, saps? Tot. Estic aquí, amb uns bastidons. Va ser dur, eh? El fet d'acomiadar l'Emma i a la Jimena. Però vam prometre que avui estaríem en directe aquí. I què fem? O sigui, se suposa que algú ens ha d'ajudar a explicar de què va la Gala 3, els reptes i sobretot els paquitos, els concursants. Exacte, els tenim preparats aquí al backstage. Jo estic una mica nerviosa, però per sort ni tu ni jo som els encarregats de dir el que passarà a la Gala 3 del dia 10 de gener. Així que, si et sembla, donem la benvinguda a Direcció de l'Operació Paqui. Direcció de contingut, direcció... Hem entrat així com... Sí, és que som uns artistes, se'ns ha enganxat tot. Artistes o som un perill? També. Jo diria danger. Jo crec que després de la gala d'ahir, de tot l'artistia que vam veure per part dels concursants, ens ha enganxat alguna cosa i arribem així com... Jo los he visto cada dia, aquí, ensayando, a tope, i estic que... Ets un artista. Ara, ets un artista. Ens heu contagiat. Va. Anirem per feina, eh? Perquè us hem de donar molta informació. Hola, què tal? Però a nosaltres, no? Me la dones a mi, perquè jo tinc que cantaran aquests concursants. Hem de donar molta informació als concursants perquè sabem que estan super nerviosos, perquè la Gala 3 està... res, han de posar-se les piles ja, han de començar a assajar, i és la gala del repte, i aquest cop som nosaltres qui decidim què cantaran la propera gala. Avanti. Ja anem. L'única cosa que volem dir just abans és... Vaselina, eh? O sigui, d'alguna manera, totes les propostes que... Propostes no, tot el que els hi tocarà fer ara, no hi ha proposta, és sí o sí. Ho hem fet intentant treure'ls una miqueta de la seva zona de confort, però no anem a fer mal. Volem, d'alguna manera, que es llueixin. Estem convençudes i convençuts que sí, s'ho curren, amb aquestes propostes podran fer una gala brutal. Així que, vamos a ello, si us sembla. Sí, vamos. Va, comencem amb la Uxue. Hola, Uxue. Hey. Hola. Què tal? Com estàs? Va, som-hi, que això ho farem així directe, eh? Indoloro. El nostre objectiu amb aquesta proposta és treure't de l'estil que has estat fent, una mica d'aquesta explosió així que tens quan surts d'alguna manera a l'escenari. Aquest flow. Però és una proposta que creiem que pot encaixar molt i pot sortir una part de tu molt interessant. La proposta o el teu repte per la Gala 3 és Vestida de nit, de Sílvia Pérez Cruz. No sé si la coneixes. I si no la coneixes, el Mateu ara t'avança una mica. Si pogués enfilar-me i a l'onada més alta igual mira pel mare i no recordo. Què? Oh, com descarat! Tengo miedo. No, mira, no tinguis por, pots fer-ho perfectament. Sí. Estem convençuts, t'hem vist cada gala, els dies que fent els assajos i creiem que... Tens la capacitat. Que no només som els mals de la pel·lícula, nosaltres, hi ha més gent darrere, els presentadors també han estat fent totes aquestes propostes i també hem parlat amb tots els professors que us han acompanyat aquests dies, que es coneixen molt vocalment a cadascun de vosaltres. Així que ànims, Uxue, Vestida de nit, de Sílvia Pérez Cruz. Retazo dels xulos i a por ello, val? Vale. Seguim, next. I anem a veure l'Ona. Hola, Ona. Vale, el mateix, d'alguna manera, et traurem una miqueta del teu estil, però és un temazo que creiem que pots fer molt bé i ho pots petar molt. No sé si coneixes la cançó Eufòria,
de Lorin. És una cançó que va guanyar el concurs d'Eurovisió ara fa uns anys, no sé quants, i si no la coneixies, ara... No, no vull contar-ho. Ara t'ho recorda el Mateu amb la cançó. Oi, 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 oi! És un rotllo disco, vale. Així, que surt molt del que fas tu, però ho pots fer superbé, vale? Així que tranquil·la i a por ello. Vale, merci. Otra, que se... S'estan espantant tots. Està cagant tots vale. Nosaltres. No marxis, per això. No sé si anem a provar la Marina, a veure si ja no es recibe. Marina, ens sents ara? Vale, ara sí. Vinga, doncs som-hi amb tu. Jo crec que estava cantat que en el teu cas t'anàvem a intentar fer moure una mica. Sí, ja. Tu paties molt pel tema de l'idioma, no et farem passar per aquí, però sí que volem veure't una mica movent el cos una miqueta, no? O sigui, guerrera, guerrera. Sí, portem unes actuacions que has estat una mica estàtica en l'escenari, sí. Doncs ara volem veure com et mous. Vale. En el teu cas farem 11 razones, cançó supernova d'Aitana. Ai, Dios. A veure si ens pot posar el Mateu. Quasi no. Com ho veus? Bé. A patar-ho, eh? Vinga, seguim, que anem fatal de temps. Vinga, amb la Clara. Hola, Clara. Hola. Val, en el teu cas, vam veure la gala d'ahir una cosa que ens va molar molt i volem estirar una miqueta més de la corda. Les primeres gales van ser Coco, Petit Príncep, tu amb el tema de la gata ha quedat tot així com molt suau. I ahir, que era un Elton John, és mogudet, guai. Ja vas tenir algun guinyo amb les ulleres de sol, mirant a càmera, que ens va molar molt. Sí, comentat. Et farem adulta de cop, ara. I et volem donar una volta a aquest rotllete que ens va encantar amb la cançó Bang Bang, My Baby Shot It Down, que és de Nancy Sinatra. Però nosaltres ara t'ensenyarem una versió de Lady Gaga, que és molt potent, també. Mateu, avanti. He would always laugh and say, remember when we used to play, bang bang, I shot you down, bang bang, I hit the ground, bang bang. Bang bang! Seguim, Clara, si pots no marxes, o si marxes agafa el mòbil, val? Perquè després tornarà a parlar tots. Seguimos. I ara parlem amb l'Ares. Hola, Ares. Li veig una cara de patilla. Està espantada. És que clar, amb el que ha vist... Ares, ja saps que et farem moure, oi? Ai, no. Ai, no. A veure, però et farem moure amb rotllazo, val? A tu et proposem una cançó que es diu Something's Gotta Hold On Me. És una cançó original d'Etta James, però ara t'ensenyarem una versió de Christina Aguilera que pensem que pot molar-ho molt, també. Mateu! És de burlesque. Mírala, mírala! Se t'estan sortint els ulls de les òrbites. Dios. A veure, aquesta Ares, així com ens fa aixecar de la cadira per ballar, eh? Com es diu la cançó? No, us ho passaré per escrit, no us preocupeu, però es diu Something's Gotta Hold On Me. És de la pel·li Burlesque. Vale. Mira la, si no, perquè t'inspirarà. Sí, la pel·lícula t'inspirarà bastant, jo crec, sí, tens raó. I doncs ja està, comença a fer una mica d'exercici. I som-hi amb en Joan. Hola, Joan. Sí, ja... Si aquestes últimes les hem fet ballar, amb tu què? Pues a llorar, no? A llorar?
a la Lloreria. A llorar a la Lloreria. Doncs amb tu sí, una mica esperem això. T'hem vist Darlo Todo, ha sigut la super fashion divina i ara volem veure el Joan d'acord i que ens facis plorar una miqueta. El Joan despullat. Però això, escolta, això, com ho diguis, segons com ho diguis... No? Va, Sony, a tu et proposem Stay, de Rihanna. Si no les coneixes, ara te la posen. Tachan. Super, super guai. Volem aquest Joan més reflexiu, més íntim, el volem conèixer. Tenim ganes. Ho fareu, moltes gràcies. Ja l'explotaven, ara ens transmetran això que diu el David, la intimitat. En vez d'explotar l'escenari, ompliràs l'escenari amb intimitat. Que la tens, la tens. Molt bé, Lluís, Núria, us tenim per aquí. Sí, sí, o sigui, brutal. Us volíem donar les gràcies a tot l'equip de direcció del programa i de contingut perquè estem flipant. O sigui, Núria, a veure, repassem els temes que han dit ràpid. A veure, per l'Uxue tenim Vestida de nit, de la Sílvia Pérez Cruz. A la Ona li han dit Eufòria, de Lorín, una cançó que va guanyar Eurovisió. Exacte. A la Marina, un tema actual i, a més, que s'hagi de moure 11 razones d'Aitana, a més tenen una veu així molt similar. La Clara ens farà una versió de Lady Gaga, de l'èxit Bang Bang, de la Nancy Sinatra. A l'Ares amb el Something's Gotta Hollow Me, de la, bueno, no de la Christina Aguilera, sinó la versió de la Christina Aguilera en aquesta pel·lícula Burlesque. I el Joan, el repte del Joan, és la cançó de la Rihanna, Stay. Doncs, a casa ja ho sabeu, aquests són els temes, Núria, a la feina està feta, ara s'ho hem de preparar. Una cosa, un moment. Frena, un moment. Un moment. A veure, és que des d'aquí em sembla que una gala amb 6 cançons és com molt poca cosa, no? Sí, pobre. Sí, l'hem d'omplir. Sí, correcte. Ah, doncs, Lluís i jo ens hem preparat un tema. No. No el servei. L'hem d'omplir de bones veus. De calidad, que sois de calidad. Però... Com a presentadores, sí. Llavors, què oferiu a canvi? A veure, és la gala dels reptes, no? Doncs fem la grossa. Mateu, ens agradaria veure... No sé on has venit arriba. Ens agradaria veure a la Clara i a la Marina. Tan, tan! ¿Qué está pasando? ¿Qué está sucediendo? Marina, t'hem perdut! No. Ara. Marina, atenta. No ens està escoltant? Està ahí. No. O s'ha quedat congelada? Té mala connexió. Marina, Ara, Marina, atenta, eh? Marina, ens escoltes? Sí. Està ahí. Val. Clara, Marina... Fareu juntes una cançó que es diu Fallen, de Lauren Wood, però hi ha una versió de Presuntos Implicados amb Randy Crawford. I si no la coneixeu, sí. Ara el Mateu us l'ensenya. Qui canti en anglès i qui canti en castellà ja ho decidiu vosaltres. Crec que la Marina estarà encantada. Noies, a preparar-vos un bon duo, contareu amb els profes, no us preocupeu, però a currar-vos-ho que pot quedar una cosa molt maca, vale? La Marina està en xoc. La tenim en mala col·lecció, vale. Però bé, està flipant. Sí. I ara sí que us deixem ja a vosaltres dues marxar, Clara, que sé que anaves amb pressa. Que vagi molt bé i qualsevol coseta anem parlant, vale? Vale, gràcies. Adéu, noies. Adéu. I ara amb qui volem parlar, David? Jo, mira, proposo parlar ara amb el Joan i també amb la Uxue. Ai, lo que se viene. Ai, lo que se viene. A veure, Joan Uxue, ens heu de fer aixecar de la cadira, tornar-nos
logos totalment i bé, i emocionar-nos i que el jurat tapi les càmeres perquè no pugui més. Maria, mate per mi. Que no les tapi. Necessitem bragues al suelo. Cada vegada que parles, sube el pan, eh? Sí. L'Ari està en el nivell de protecció de... Exacte. Sort que ja és horari. A vosaltres us tocarà fer Proud Mary de Tina Turner i si no la coneixeu, ara el Mateu us l'ensenya. A dar-lo todo, eh? A donar-ho tot. Esteu contents? Vale, ara sí que ja podeu marxar i a currar molt, vale? Adéu! I qui ens queda? Ui, crec que queda per aquí la Ona i la Ares, que les volem veure. Tatxan, tatxan! I si queden elles és per algú. Està tocau. Los números, què salen? Esteu nervioses? Ja deduïu, no?, que canteu juntes? Sí, sí. Bien. Us hem agafat, esteu atentes? Doncs teniu un temazo també, t'acabo de tirar. Teniu un temazo i volem que això, pensem que les dues ho podeu fer superbé i ens podeu fer... Volem plorar. Ens heu de matar. Val? No sé si coneixeu una cançó que es diu Say Something, que és de A Great Big World, però ara us ensenyarem una versió, un cover que hem trobat amb veu de dona, perquè més o menys us pugueu fer una idea. Mateu, si ens la pots posar. Say something, I'm giving up on you. And I'm so un cover que hem trobat en veu femenina que pensem que us pot encaixar molt i pot quedar una cosa molt, molt potent que ens emocioni moltíssim. Sí, sí. Jo, la veritat que, bueno, en general tots, quan us veiem a les gales ens feu posar la pell de gallina, doncs amb aquesta cançó és que no és pell de gallina, lagrimote. La coneixia o no? Sí. Sí? L'Ona no? Doncs ara a començar a prendre's la lletra i a preparar-ho. Normalment, quan hi ha actuacions del jurat, hem fet plorar un membre del jurat, dos com a molt. Volem que plorin els tres a la vegada. Doncs apa, ja teniu els reptes repartits. Adéu, noies. A assajar moltíssim, val? Doncs a veure, des d'aquí ja estem, no? Lluís, Núria. Va, ara, ara ens toca el duo a nosaltres, no? Quina cançó heu escollit per nosaltres? Quina cançó els hi posem? Doncs El Sol Solet, què tal? Jo crec que és la bona cançó, és la cançó que vam plantar l'equip tècnic abans de començar la gala d'ahir. Per tant, us pot quedar bé. Vale, i jo el que veig, potser el Cargol treu banyes, ara que la Núria... Pues que has dit Santa Claus. Santa Claus com a mica. Com ha dit. Fem una cosa, moltes gràcies a tots quatre, repassem ràpid. Hem dit, Clara i Marina cantaran la cançó Fallen amb aquesta versió en Presuntos Implicados que barreja la llengua castellana i l'anglès. El Joan Dauchue, Proud Mary, de la Tina Turner. I l'Ona i l'Ares, que tenien aquesta cara de flipades, de mig por, ens cantaran aquesta cançó de Say Something, una versió amb un cover amb veus femenines, però la cançó original, com dèieu, és de Great Big World amb Christina Aguilera. Així doncs, aquest és el repartiment i aquests són els reptes i els duos per farcir la gala i que es llueixin de la gala 3, que és diumenge 10 de gener, Núria. Sí, com sempre, a les 8 del vespre ens podeu seguir en directe per la tele, si sintonitzeu Ràdio Televisió Cardedeu, ens podeu seguir pel nostre canal de YouTube i ens podeu seguir per rtbc.cat
I el repte d'aquella nit, superar més de 1.024 vots que vam tenir ahir al vespre. I moltíssimes gràcies a totes les persones que ens vau seguir i això, i que esteu veient ara això. Ja està, doncs a mi no em queda neu, així que podem desitjar un bon Nadal des de Televisió de Cardedeu i des del programa Operació Paqui, amb la Paqui, a tots els nostres telespectadors. I ja està, nois, que moltes gràcies per estar allà al backstage, jo aquí des de casa calentet, saps? A vosaltres per bueno, donar-nos pas i adaptar-vos també una miqueta a aquestes bogeries que té Operació Paqui d'horaris i d'anar fent. Però teníem ganes de fer aquest repartiment de temes també ja. Sí, oi tant, que havia molt nervi aquí. Que l'hem patit molt, l'hem patit molt. I ara el patiran ells, que tenien unes cas pobres, però... Doncs ja està, acomiadem el repartiment dels reptes de la Gala 3 d'Operació Paqui des de Televisió de Cardedeu, el plató d'Operació Paqui i des de la casa del senyor Lluís Benzal. Molt bona nit a tothom, moltes gràcies i ens veiem el 10 de gener, diumenge a les 8 a Televisió de Cardedeu.